A la skyline del barri dublinès de Clondalkin destaca una torre rodona que és una de les 4 que encara es conserven al comtat de Dublín i que en aquest cas fou construïda al voltant de l'any 790 sobre el lloc d'un monestir fundat al segle VII per Sant Cronan, que fou saquejat pels vikings unes quantes vegades. Així doncs, amb més de 1.200 anys d'història, aquesta estructura és un testimoni viu del passat monàstic i cultural d'Irlanda. La torre té una alçària de 27 metres i mig i una base de 4 metres de diàmetre amb un reforç de maçoneria que fa de contrafort i que probablement fou afegit a posteriori amb l'objectiu d'estabilitzar l'estructura després dels danys causats per una explosió a les fàbriques de pólvora situades a la vora, el 1787. D'altra banda, el diàmetre de la part situada per sobre de la base converteix la torre de Clondalkin en una de les més primes d'Irlanda. L'accés es fa mitjançant una porta elevada situada a una alçària de 4 metres i tancada amb un cadenat, a la qual s'arriba pujant unes escales de pedra. Inicialment, a l'interior hi havia 6 plantes, de les quals avui encara en resten 4, connectades per unes escales de fusta, i finestres, 6 en total, les 4 de dalt de tot, cada una orientada cap a un punt cardinal, i coronant l'estructura una coberta cònica original. La torre rodona no és només un monument històric que ens du al passat, sinó també un símbol de la identitat de Clondalkin, i és que moltes coses del barri hi fan referència, com un carrer, la Tower Road, un centre comercial o fins i tot la Credit Union, és a dir, la cooperativa de crèdit. A més, aquesta estructura mil·lenària està molt ben integrada al barri i forma part de la vida quotidiana dels veïns que, òbviament, de tan vista que la tenen, no li fan gaire cas quan passen pel costat. I a vegades sembla que els vigili i tot, perquè és omnipresent i hom la pot veure de molts llocs diferents. D'altra banda, també és un punt d'atracció turística i el 2017 hi va obrir un centre interpretatiu, el Brú Chronin, situat en un antic molí restaurat del segle XIX i que, d'ençà de llavors, ha rebut unes 100.000 visites anuals, malgrat que al desembre del 2024 va tancar fins a nou avís arran d'uns problemes de gestió al restaurant del centre. Aquest espai oferia una exposició interactiva que recorria més de 1.000 anys d'història local, dels orígens monàstics passant per l'època vikinga i el Clondalkin del segle XIX.